Núria, avui ens han demanat a la biblioteca que també volen ser un gran fanalet, que vinguem a fer aquests vidres enormes i tenim una feina ben grossa. Això sí, haurem de fer silenci, per tant, penseu bé amb el que jo us vaig ensenyar, amb els materials, les idees, planificar i a veure què passarà. Teniu ganes de veure-ho? Doncs seguiu-me. Doncs la feina d'avui ja estaria. He deixat els vidres de la Biblioteca Joan Argenter ben xulos. Els podeu venir a mirar. També podeu anar a veure la biblioteca que tingueu més a prop de casa si l'han guarnit perquè sigui un bon fanalet. Recordeu que casa vostra també ha de quedar molt, molt, molt ben decorada aquest Nadal. Ja sabeu que les biblioteques estan obertes i que vindran més activitats. Aneu-nos seguint. Ens veiem. Els Reis venen de la muntanya.